Jornades de bolets, tòfones y casa así en el Hotel Vila de Muro, en el restaurante La Violeta, y cada día un cuiner está así para preparar les seues creacions. Hoy, que es dijous, está así en la cuina del restaurante La Violeta del Hotel Vila de Muro, está Jordi Sanus de la Margarita de Tota, del Coll, y es que tenemos así, dius, que son es aperitivos. Sí, señor. Estem acabant d'emplatar els aperitius de cortesia i els aperitius individuals que conformaran el menú que anem a fer nosaltres. Jo volia que em contares aquest menú, a veure. Pues bueno, comencem en tres aperitius de cortesia, que són aperitius que hem tret en diferents ocasions en el restaurant. N'hi ha dos aperitius que són més frescos, que és una oliva... La oliva del vermut, li diem nosaltres, una oliva rellena d'un gelé de vermut. ¿Vale? Per un altre costat tenim unes papes en berberecho, ¿vale? Que tal com es veu són unes papes a les quals es afegim una espuma de berberecho fusionar, ¿vale? Per donar-li un toc diferent. I en tercer lloc anem a presentar una recepta que és de tall molt tradicional. És una recepta que hem heredat per part de Tota, que és ma mare. Ella li diu una cabeza de jabalí, anem a presentar-ho com un falso jabalí, que està fet en parts del cerdo, fet en tarrina, i al qual li hem afegit un poquet de caramelo i taronja. Vaig apartar-me perquè el nostre company puga. Posa't, mira, canviem de costat i així mentre parlem podem anar mirant. I, bueno, això, és una tarrina de falso jabalí feta caramelitzada en un poquet de pols de taronja, simulant una recepta que n'hi ha en molts puestos, un cerdo agridulce. A partir d'ahir, el primer aperitiu individual que serviríem és un paté de caza. El suport que hem escollit per servir el paté de caza són uns macagons, és una elaboració tradicional italiana, en el qual el contrast de la forçor del paté lliga molt bé en la dolçor d'un macagón. Posteriorment tenim el carpaccio de venado, ja que són unes jornades de caça i de tòfona i de fongs, hem intentat escollir peces que estiguin relacionades. I sempre intentem treballar en peces que si no estan en les nostres proximitats és molt fàcil trobar-les. Com sabeu, tant en el Parc Natural de Mariola com en el Parc Natural de la Pantoja tenim muflons, tenim venats, tenim peces, que és el que hem intentat dur nosaltres així perquè la gent ho provi. Quan hi ha alguna cosa sorprenent sempre està... Sí, quan un oïs de sa casa a treballar té les incertidumbres de treballar en un lloc on no coneix, però a la volta també vol intentar ensenyar a la gent què és el que es fa i intentar contar les coses com les fem nosaltres a través de la gastronomia, de la cuina. Y ya te la canción, ¿no? Como tú, ¿no?